Què passa, juganers? Jugossos, jugaires, enjugassats, sinònims. Benvinguts una setmana més a Què juguem? Sabeu què és el que més m'agrada a part d'un bon joc de taula? L'estabilitat. En tots els sentits, emocional, econòmica, social, política, però no es pot tenir tot. I de vegades val la pena tenir un bon joc de taula que t'ho recordi. De vegades amb un sol moviment se'n pot anar tot a la merda. L'estabilitat és una utopia, puto món antròpic en el que vivim. I d'això va una mica el joc que us tenim preparats avui. Què mires? Et sorprèn això? En tinc molts més, Però sabeu quin té més? Mazom! Mazom tenen tots els jocs del món. Bueno, más o menos. Mazom són els nostres fantàstics patrocinadors d'aquest programa. Ells tenen aquest joc i molts més a les seves botigues, tant online com físiques. A les galeries Maldà a Barcelona, a Bilbao... I a més, la fantàstica gent d'allà t'aconsellarà molt millor que jo. Quedeu-vos fins al final d'aquest vídeo per veure fantàstics descomptes a les seves botigues. No us ho perdeu. Però abans, deixeu-me que us presenti la nova secció. No ens enganyem, els jocs de taula són l'excusa perfecta per reunir-nos amb els nostres familiars i amics. I no tindria cap sentit fer un programa com aquest si mai m'acompanyés ningú. Benvinguts i benvingudes al Cara a Cara, la secció perfecta per descobrir els nostres secrets més ben amagats. I avui ens acompanya en Guim Puig. Hola, guapo. Patxa, nen! Molt bé. Com estàs? Molt bé. Molt bé, molt bé. Benvingut, Moltes gràcies. Què, content d'estar aquí o què? Estic flipant, de fet. És a dir, no m'esperava un set tan guai, tan xulo. Crec que no... Bueno, no sé què passarà aquí dintre, per tant, ja no m'espero res, però crec que puc estar bastant nerviós. Els haig de comentar tots una miqueta qui és en Guim. El coneixereu per estar, per exemple, a 45 Revolucions, les xiques del cable, les de l'hoquei i per ser de Centelles. També. És un bon pau. I a més, és el crash de Catalunya. El tenim aquí, Guim, què passa, Tito? I t'hem preparat un joc que vas a flipar. Però abans, vull fer una pregunta. Una pregunta que fliparàs amb la pregunta, vale? Quin és? És que al·lucinaràs amb la pregunta. Aquesta la farem sempre, Vale. Quin és? És que quan te la digui diràs, aquest tio és d'un altre món, saps? Sí. Com és l'equip maca, a més de presentador, cabron? Aquest moment de tensió, no? Aquest joc, Quin és Sí. el teu joc preferit? Has flipat amb la pregunta, Està bé. No està mal, Oh, però és complicada, Hi ha un que es diu The Island, m'agrada bastant. D'Island. The Island, et sona el The Island? No, no hi he És un jugat joc, mai. és un joc curiós que va de putejar. A mi els jocs de putejar el company m'agraden bastant. Doncs així crec que el joc que tinc preparat avui... Ens agradarà, no? T'agradarà bastant. T'he portat exactament aquest joc. Hòstia, la mare que em va dir. M'ajudes per allà, Tito? Agafa la tela cap amunt. Mira. Sí. No quedarà tan maco com volia, però... Mira. La Torre Jenga, La Torre Jenga. T'explico, no jugarem de la forma tradicional. Vale. O sigui, el que ens passarà és que anirem trobant uns gomets, uns de color groc i uns de color verd, i si te'ls trobes, pringues. Qui vols dir pringues? Ja t'ho explicaré. Farem 3 rondes. Si ens cau, pujarem la dificultat tant de les proves com de les preguntes. Estàs a punt o què? Apuntíssim. Començo jo. Va. Perquè sóc el jefe. Ja està, ja està. Tu en saps de jugar això, no? Però aquesta és la difícil, boig? Ja què sé. Molt bé. Uau, Aquí no hi ha cap gomet, per tant no pringo. Vinga, hi havies jugat mai, això o què? Però quan era molt petit, tio. Quan era molt petit. Clar, jo sempre tenia com els de sota, que són els més estables. Hòstia, ets un puto crac. Clar. Has pringat! No m'ho crec! Mira. Que cabron. Vale, aquí tens una pregunta. Vale. Són els verdes, agafa un paper del color verd Paper verd, i jo te'l llegeixo. Amb quin company no dubtaries en tornar-hi a currar? La primera persona que et vingui, nen. Pum, Nil Cardoner. Nil Cardoner. Pues ja està. Ja està? Pues ja està. Fantàstic. Fica això cap aquí dalt. Per què? Això No. tio. Va, vols dir el per És què? que a qui li importa el per què? Ja està. A mi tant me Ja fa. ho has dit, que Ja s'ho està, faci. que Hosti, aquesta què? Home, jo la veig... Uf. Bastanta sama, Per tant, És que tremula molt, en teoria Ai! aquesta... No, clar, hauria d'anar... Oh, merda, Aquesta hi ha una... Agafa... Vale, bé. Pregunta, Aquí groga. tens... Estàs pringant només tu de moment, Això no és pregunta, això és dificultat. Vale. Vale? Això què vol dir? Agafa un paper de les grogues, Gràcies. després la fiques a dalt, Vale. Aviam. Dificultat. Torna a treure una peça. Estàs molt pringat, Ja. No! Ui! No, és que no puc... Però ja l'han liat. Jo crec que ja està. Per Jo crec que ja està, però és que està tombades, tio. Està com... Ja no surten, tio. Està com... Mira-la, xato, mira, pum. Hòstia, nano. Soc boníssim, pota? Alguna que la liem ja del tot, saps? En plan... No, aquesta està bé, Està bé? Oh, molt bé. Però ara toca tu, no? Sí, aviam, hem quedat que com que les preguntes aquestes, sobretot les primeres, són més per tu, encarades a tu em facis una pregunta random. Pots preguntar el que vulguis. La que jo vulgui, Sí.
Una fàcil. Si no fossis maco presentador, què series, Pota? Hòstia, ets molt enginyós. Soc un enginyós que t'hi cagues. És que no em dona temps per pensar. Si és maco actor, què O no, seria? un altre. A quin lloc aniríes? Ah, no, que aquella ja la tenia, cabron. Ah, sí? Ah, no, digues, un altre, vale. Et contestaré les dues. M'agrada. Si poguessis viatjar ara mateix, on aniries? A quin lloc aniries? A Japó. Japó, eh? Sí, i l'altre cuiner. Sí? Sí. Si no vols saber per què, no Fantàstic, t'ho dic. fantàstic. M'agrada molt que sigui tan dinàmic, això, Pota. Sí, és dinàmic, Molt bé, Xato, molt bé. és YouTube. A YouTube. És YouTube. YouTube. Perquè Twitch no. És que Twitch seria tot en directe, has de fer moltes hores cada dia. Ja n'he fet, però... No! Quin desastre, tio. Si no l'he ni tret, tio. No l'he ni tret. Bueno, ara què? anem a muntar. Guim, anem a la segona fase, una mica més complicada amb el tema preguntes. Estic guanyant jo, 1-0. Vale? Queden 2 rondes. Si guanyo aquesta ja... He començat jo abans, et deixo començar tu ara. Però, digues. Un segon. Fem una cosa. Et faig les preguntes que quedaven aquí, abans de canviar-les? Què et sembla? Ah, però sí gratuïtament, sense treure filtre? Sí. De total, jo he vingut aquí ja a fer el que sigui. Tanta cara tot, no? És igual, tio. Tu tanta cara tot, no? És una pregunta. Tan macarda, Jordi, tan macarda. Quan et va començar a tancar tot? Tan carda, tot. Aquestes preguntes ja les tiro. M'agrada. No sé que sóc una persona que realment tot em suda bastant la polla una mica. Home, jo conec de fa anys i sempre et veig rient. No és que me la sudi, però sí que soc que relativitzo bastant i penso, és important? No, doncs és igual, no? Què va, això n'hem d'aprendre d'això, eh? Quin tipus de personatge no has interpretat mai i t'agradaria fer en un futur? Algú de ciència ficció, no? Algú dinosaure o algú que es transforma, un monstru. Vols ser un dinosaure? Siguiente, Sí. T'agrada veure't a la pantalla? Sí, m'agrada. Molt bé. Jugant als jocs de taula, quin rol tens? 1. La rata competitiva i 100%. tramposa? No, 100%. És aquest. Rata competitiva, tramposa. Les altres per altres. Sí. Tramposa, Soc tramposot, sí. És que soc molt competitiu, és a dir, no m'agrada perdre gens. Jo sóc igual, eh? Sí, eh? Sí, jo per això sóc mag. Ah, puta. Va, segona ronda. Si ara guanyo aquesta, ja he guanyat. I ja estàs. I ja està, me'n vaig cap a casa i tu intenta... Jo sóc un trampós competitiu, Jordi, i alguna farem. Alguna farem d'agafar-te la mà. No facis això. Apropar-te-la. És violència. Començo jo, no? Comença tu, va. I començo per baix, perquè és la fàcil. Bueno, fàcil. Home, aquesta és la més complicada, ho he fet abans. Ah, sí. Aquesta sí, eh? No crec, t'ho fiquen totes, dificultat. Agafa una del groc. A partir d'ara portaràs guants de hockey. Hosti, no m'ho crec, tio. Sí, per treure això? Total. Hosti, que rata, qui ho ha pensat això, tu, eh? El guionista, el puta Pau. Vinga. Estan bastant nous, aquests guants. Jugues encara o no, tu? Jo no. Jo no. Jo vaig deixar els 19 anys. Tu has jugat mai? Jo vaig jugar realment? Sí. Tu havies jugat, Jo des que tenia 3 anys jugava. Ah, sí? Ah, jo també. Des dels 3 anys? És que tu i jo crec que tu i ens havíem vist jugant. Però tu quants anys tens, loco? Jo en tinc 25. Clar, jo en tinc 32. Ja, però jo jugava amb el primer equip, jo era dels bons. Tu ets dels bons. Clar, jo jugava amb els de més baix, que devia coincidir amb el teu, no? Poder ser. Sí, poder ser. Això és complicat, ara, eh? No, ara serà molt complicat. Bueno, ho hauré d'agafar com amb pinça, no? Com amb... Sí, no sé, t'espavilaràs. Jo espero guanyar. Doncs et... Em toca a mi, no? No, que em toca a mi. Això és molt xungo, tio, eh? És que estava provant ja com anava, eh? És que em sembla que t'ha tocat la més difícil de totes. O sigui, la més difícil són les mans. L'altra, mira, al final. Bueno, sí que puc fer aquesta, eh? I la rata del dit endavant. Molt, eh? Ah, tu fas la mítica, eh? El picasoques, Mira, a més, et ve pregunta, eh? Ah, no, aquesta me l'has de fer tu. Hòstia, que xunga, tio. Que rates, no vull que em toquin les verdes, tio. Ah, doncs aquestes no m'agraden. És un problema. No. Digues. Quina és la peça clau que sosté la teva estabilitat emocional? Hòstia, puta. És molt cardada, aquesta, Però, aviam, Pau, això és una cosa així d'humor, eh? O sigui, Tia, santa, tio. Tu no m'ho repetis, Quina és la peça clau que sosté la teva estabilitat emocional? Pam, peces, aquest nano és molt llest. Aquest nano el domina. Hòstia. Aquesta haig de pensar, eh? Sí, és pregunta de teràpia. Mira, una cosa que m'ha anat molt bé, que és una peça clau, és haver fet teràpia. És veritat. Real, total, Estic d'acord. Això m'ha ajudat a tenir maneres de com sostendre. O sigui, peces. M'han ajudat a tenir peces per ajudar a tenir una estabilitat. Jo crec que s'ha de fer. De fet, és una cosa que crec que hauria de fer tothom, no? Sí, totalment. Crec que està bé. Exigir-nos una mica menys. Aquesta és la peça clau. Exigir-ne menys. Causo aquesta peça i continues tu. Vale, toca tu amb el guà, eh? Vull, aviam... Momento guante. Ui, però què fas? Estàs molt boig! Però perquè això sense voler no tens tacte, tio. És impossible tocar-la. Estàs boixint, però a poc a poc. Que car... No? No, verda no. Vale. Verda no. Verda no. Trobo a faltar molt aquesta olor, Sí tio. que és olor hockey, La trobo a faltar molt, eh? És olor vestuari, tio. Sí, anava jo mateix. Hòstia, la trobo a faltar, però tampoc tant, eh? És com que em porta records bonics. Sí, Sí. la trobo a faltar, bueno. Hi ha l'olor granja porc, que és molt bona, Sí. i l'olor de quan foten fems per tot arreu, que
Allò és horrorós. Veus, jo estic al revés. Jo la de fems m'agrada més que la de porc. Però la fems, loco. La de fems és molt dura, però m'agrada més. Però que se't fica tot arreu, Sí, però és arribar a obrir les portes del tren, tio, i pensar, hòstia, estic a casa. Estic- Pum! Llavors em recorda... Això la gent de Barcelona no ho entén, No ho sap, no ho sap. No, diu, és hòstia, veritat. olor a merda, estic a casa, però la gent de Barcelona també té olor a merda. Joder. Quim, quin és el pilar de la teva vida més estable? I un que tremoli. Que trontolli. Quim, El sexe i els calés trontollen, és el que hem dit, no? hosti, aquests són els dos Llavors són els que estan trontollen. putejant, aquests dos, eh? Aquests trontollen. I el Però quin tu altre? m'has explicat una cosa abans, que el tema econòmic pot ser que se salvi d'aquí poc, eh? Pot ser que se salvi, sí, no, i el se salvi sexo, bé, i eh? el sexoafectiu Se salvi també, bé. està molt sí, bé, estan està allà molt bé, també. està molt Vale, bé, està molt bé. vale, El tema és que, bueno, que fan pujades i baixades, vull dir, no és una cosa fixa que tinguis sempre. El sexe sempre és allò de pujar i baixar, eh? Sí, Ja ho té. és com la borsa, no, una mica? És com a vegades puja, a vegades baixa, depèn on vagis, potser, bueno... La pringo jo, eh? Oh, jo crec que ara estàs molt liat, eh? Jo crec que has d'anar per baix, eh? Ui, que estem molt malament. O sigui, això jo crec que a partir d'aquí dalt és impossible. És a dir, això d'aquí ja no, ja Ara no. intento per aquí. Ai, rata, tio. Preguntita! Però és una putada, perquè és com que la treus i t'endús una alegria i llavors veus que hi ha un puto comet i dius, vaya puta merda, tio. Diu, Digue'm. de tots els papers que has fet, quin és el paper que menys t'ha agradat fer? Que guai que no m'hagi tocat a mi aquesta, tu. No, cabron, bueno, aquesta te la tornaré, eh? Quin és el aquesta. paper que menys m'ha agradat fer, tio? Hòstia, és que clar... O el pitjor bolo del món, no? Potser... Pitjor bola del món... Hi ha hagut, eh? N'hi ha hagut, perquè també n'hi ha hagut molts, per sort, llavors Sí, suposo n'hi que... ha hagut algun de terrible, eh? Aquest estiu vaig anar a un poble que no direm on és i allà em va passar que va anar tot molt malament. Era després d'un sopar. Boi. Hi havia molta gent, però en plan taules així llargades, hi havia l'escenari aquí i taules així llargades, però hi havia molta gent. I vaig demanar, ostres, intenteu que quan hi faci l'espectacle doncs trieu taules i fiqueu la gent aquí. I no ho van fer perquè encara hi havia la gent menjant. Quina putada fer un bolo menjant, o sigui, un bolo on la gent menja. I és impossible. És una liada. Aquesta gent d'aquí parla, aquesta gent d'aquí ni et mira, i va ser horrorós. No, és que cau fijíssim. No et cau? No! I no hi ha res, a més, i no hi ha res, pota. Net, No hi ha res. Net. La pregunta que tu m'has fet, quin seria el... La de pitjor feina, no? La teva pitjor feina, sí. Hòstia, és que no ho sé tampoc, eh? No, hauria de pensar. Hi ha hagut coses que he fet que no m'han agradat, però, ostres, la pitjor no ho sé. Ah, bueno, sí. Hem estrenat una pel·li que es diu Sinjar, i és un personatge que, bueno... que Es pot veure als cines o... Es podia veure als cines, ara ja crec que no, que estarà, crec que Filmin a la plataforma, inclús la faran per TV3 o per TV1, diria. Vale. I és un personatge que se'n va a Síria, es radicalitza, un personatge de Badalona que es radicalitza i se'n va cap a... Però en plan jihadista o alguna cosa En així? plan jihadista, en plan Ah, de sí, jihad. eh? I tu ets aquest? Jo soc aquest. Com que no em creix barba i em creix a clapes, Sí. i a més arrissada, se'm fot una barba guapa. Però i te la vas llavors- deixar real? Sí. No, però xuguíssim, xuguíssim. I llavors, clar, és anar allà a Iraq a interpretar això, i llavors hi havia una escena que, més que enllà de difícil, era complicada a nivell de pensament, no? Perquè tot el tema que hi havia allà muntat i l'antiruja que hi havia allà muntat era rodar amb gent que havia patit el 2015 una guerra, i aleshores és com un... Hòstia, Vas anar a Iraq? vaig anar a Iraq, a Kurdistan, sí. Però sí, devia ser lo pitjor a nivell de coco de dir, hòstia, que difícil. Intentes ara, xato? Sí, ara què? Ara em tocarà perdre. No, ja. ara cau. Sola, no? N'hi ha una altra sola. Això és com anar tocant, aviam quina és la cavalla, saps? Sí, però amb guants, saps? Això són com els fonaments de l'estat. Mira. Tu creus o no? Que pot I a ser? més, dificultat. No! O sigui, tu que portes ja guants... No! Torna a treure una peça, però ara fent servir una vareta màgica. No m'ho crec. Això és una vareta màgica, Quim. Mira. Vale? Tu ja saps que jo soc mag. Sí. Li treus el d'això, mira, 1, 2, Bravo! aquí. No! És complicadíssim, tio. O sigui, és impossible. O sigui, ha guanyat. Ja estàs, clar, són 3, 2-0. Fem una tercera, però. Vale. Més que perquè tu intentis allò, saps, treure't el Treu-me mal el gust de boca. Em sembla bé. A veure, Quim, Digue-me-la. anem 2-0. He perdut ja? T'estic guanyant. O sigui, vale, t'estic He guanyant. perdut. T'he guanyat. He perdut. T'he guanyat. És així, Perquè som així, 3, m'has guanyat 2. Sí, volia ser una miqueta més suau, però t'he guanyat. Escolta, em poso això. Va. Ah, sí, tu mateix. Una tu mica de mateix. rebaqueta, tio. Tens una mica de fred o què? Home, una mica? Home, és que acabem de... Estic flipant, nano, de fred, tio. Ens acabem de mudar. Fot alguna cosa aquí, una estufa, un llar de Ens acabem de foc. mudar i estem supermalament. Hòstia, esteu molt encara. liats, tio. Intentem, ja si pots guanyar aquesta, sembla una idea vale? I fantàstica. almenys que amb una 1 a 2, que la gent dirà, bueno, no sé quan ha passat aquest 1. Va, qui la guanya aquesta... Guanya totes. Guanya Ah, s'ho Vinga, va. És que tu, Mira, m'ha trucat cap dificultat. I no hi ha Zero? res, En no hi ha sèrio, res, tio? loco. Això és terra de pisa total, ja, eh? Puc fer això, Jordi? No, no es pot fer això. No es pot fer això. No es pot fer això. És trampa, això. No es pot fer això. Bueno, deixa'm. Era fortíssim, però és que estàs molt loco, eh? No! Però com s'aguanta aquesta merda, tio?
No la triguis, aquesta. No veus que no s'ha de treure aquesta. I què la deixo aquí? Posada aquí. No s'aguanta, no es pot aguantar. Ah, perdona, tens raó que ho has dit. Passa res. Ah, merda, dificultat, quina putada. Millor. Què és això? A partir d'ara portaràs ulleres de jugador de hoquei. Són totes aquestes? Tu jugaves amb ulleres? No, jo no. Però són graduades, entenc. Estan graduadíssimes. És que, tio, se't lia molt fort a tu, Se'm lia molt fort, estic flipant. És que em veig 2 de columnes, tio. O sigui, veig 2 jocs diferents, tio. Tu no puc pas jugar així, És impossible. Mira la càmera. Soc el crash de Catalunya. Tenies cara de que començo a jugar bé? Oh, no, vaya, això és de rata, això és de rata que flipes. Aquí et molt burro, ja el tenies fet. És de rata que flipes. És com que tu veus algú jugant així i dius, aquest tio és professional, tio. Així sí. Tu de cop te'n vas a una fira de jocs i trobes un pago a darrere d'una torre amb unes ulleres així i dius, aquest tio juga molt. Estic començant a aprendre'n, tio. Sí, però ho estàs fent molt malament, igualment. Per què, tio? Està bé, És molt tot. No, però ja... Has de fer molt suau. No, dificultat no, tio. Sí, dificultat. No, tio. Ja fa una dificultat, què et toca? Serà el pitjor del món, segur. Merda, 2. Tria-la tu, tio. Va, aquesta, va. La següent peça l'agafes a cegues. O sigui, ja no veient-hi malament, sinó amb els ulls tancats. Ai, rates. Però entens, no, que no puc guanyar? És a dir, entens que... Sí, pot ser que avui se't liï la vida, ja. Vale, tio. Que quan carinyo, Aviam. No. No, aquesta. Molt bé, Molt xato, bé, loco, boi. No, dificultat no, tio. Dificultat. Però com ho has vist? Ah, ho has per vist per sota, tio. Però no veia res abans, Com a bon jugador d'hoquei, utilitza És que clar, tio. el pal de hoquei per treure una altra peça. Però no puc amb això, tio. Tira'm aquí. Home, si la trec... I al mig tampoc... Si la trec amb un estic de hoquei, ojo, No pots pas. Vale, aquesta no, però per aquí... No, però... Ojo, Mira! Va, però fluix. A poc, boig. A poc. Però espera, no saps el millor, La peça que acabes de treure? No, m'ho estic veient. Sí. La tia. Torna a treure una peça, però ara només pots fer servir els dits petits. Els dits petits. Els petitets. Els petitets. Els cookies. No! Però és que a part, no ho he ni intentat. O sigui, és que set tocar-li ha caigut. Tinc un detall per tu, Guim. Sí o no? Sí, jo volia donar-t'ho si guanyaves, però t'ho donaré igual perquè has perdut tan fort que t'ho mereixes. Però he perdut molt fort, però amb molt fort, amb molta elegància, és a dir... Ets elegant. Ara, Home. més, ha passat una cosa, que t'han tocat totes les dificultats. Antifassos. Totes a tu. Tio. Et dono una coseta que tenim aquí a l'estanteria, un joc, perquè juguis tu amb els teus amics, les teves parelles. Ostres, que guapo. El que tinguis, el que vulguis i amb qui vulguis. Jo soc molt fan dels jocs de taula, Aquest, però, es diu What the fuck? El punto G. Bueno, i hi ha preguntes que si tens parella, no juguis amb la parella, perquè pot ser que el dia següent ja no en tinguis de parella. Ja no sigui parella, Pot passar. Estem parlant d'un joc eròtic sexual, entenc. Sí, hi ha una mica de tot. Hi ha preguntes heavies. Cita 3 objetos que te gustaría usar mientras tienes sexo. Bueno. Has de respondre tu, Va, una última. El friki, ¿qué es eso? Marcas de alcohol. Todos los jugadores responden por turnos. El último sobreviviente gana un punt. Hòstia, guapo aquest joc, no? Què t'ha semblat això, jugar a la Torre Jenga aquí? Pues està guai, Amb dificultats. Està bé, tocat totes, està bé. El tema és clar, mola quan no toquen totes, també t'ho dic. Merci per venir, per ser el primer convidat de tots. Ja veus. I t'esperem al pròxim dia. Vale, perfecte. Truca'm quan vulguis. Home, truco, sí, quedem per dinar, no? També molaria fer alguna cosa així. Això és casa teu, tio. Perfecte, guapo. Vaig aviam si Vagi salvo bé, la part que em falta, tio. Els calés no, però poder això... No, salvem una part. Adéu, Guim. Ciao, preciós. Merci. A tu. Això ja està. S'ha acabat. Ens veiem la setmana que ve amb un nou vídeo i amb un nou joc. Vinga, Joel, talla.